dius i jo també estic desmallat. Se'n pot demanar? Vols que anem al restaurant No Ho Faci? Mira, doncs sí, perquè m'han dit que fan unes hamburgueses impressionants. Molt. Estem al barri Sant Francesc, a Oliva. Concretament, vora el riu que dona nom a un col·legi de primària, al Fadalí, al costat del centre de secundària Gabriel Sisca. Molt a prop trobem un molt bon restaurant, el restaurant No Ho Faci. Ens dirigim al restaurant No Ho Faci, on el gerent, Enric, ens mostrarà la seva manera de cuinar, els seus productes, que estan molt bons i amb molt bé de preu. Seguiu-me! Enrique, buenas tardes. ¿Cómo estás? No, ¿es el Wii para enseñarme? Pues passeu. Així tenim els ingredients que anem a utilitzar per al muntatge d'una hamburgueseta, un poquet especial. Utilitzant una miqueta de formatge de cabra, en confitura de frambuesa, la cebeta i com no pot faltar la carn. Correcte. I la carn és una carn normal, és a dir, hamburgueses de tota la vida o és diversos tipus de carn? Avui anem a utilitzar la de ternera, com sempre, tota la vida, però pots triar entre carn de cavall o carn de pollastre. Tens tres tipus d'hamburguesa, bàsicament. Correcte. Cavall, ternera I pollastre. Correcte. I a banda de les hamburgueses, tens alguna coseta més per ensenyar-nos o per... Sí, home, a veure, nosaltres així, com vegeu, tenim molta varietat en carn. Este és un plat dels que nosaltres preparem així, una parrilla de carn. És una varietat de corder, cansalaeta, churrasco de ternera, els embotits i el típic filet valencià, d'ací del poble, d'ací d'Oliva. I solem utilitzar la barbacoa, sempre tot fet a la barbacoa. Gastem molt l'entrecot de ternera, l'entrecot de buey. Mireu l'entrecot de buey. Eixes betetes. Enrique, ensenya-nos el grossor, per l'amor de Déu. Sote, no és per res, però té 2 dits de gros. Mireu això. I este és el filete de ternera, una ternera que es diu Black Angus. Black Angus? És una ternera americana, molt més gustosa, més sabrosa, pel que li agrada els sabors intensos de la carn. I per a intens, per a molt més intens, així tenim el cornedo de canguro. Això és carn de canguro. Canguro? Sí, senyor. Això deu ser d'Austràlia. D'Austràlia, carn d'importació. De quin d'estar molt bo. Boníssim, està espectacular. Ho provarem. Un sorolló sencer de cerdo ibèric i no podia faltar el costillar de cerdo que el fem al forn, una salseta barbacoa molt gustoseta, un toque de picantet. I bé, així tenim les hamburgueses, que és el que anem a gastar ara. El que comentaves, tres tipus d'hamburgueses. Així tenim la de cavall, la de ternera i la de pollastre. Correcte. Tu, quan vens així al nostre local, pots demanar la teva hamburguesa com més t'agrada, en el muntatge que més t'agrada, i a més, el tipus de carn que tu preferisques. Per lo que entenc jo és que el teu restaurant el que ofereixes, a part de el comparatge que acompanya a l'hamburguesa, pots triar el tipus de carn. El tipus de carn pots triar-lo. Seria de cavall, de pollastre o de... O de ternera. O de ternera. Bueno, anava a procedir a fer l'hamburguesa, però com no, abans vull presentar-te a la meva dona. La cuinera. Hola, especialista chef de la casa. Com podeu comprovar, és una hamburguesa d'un tamany considerable. És una hamburguesa casera, no és una hamburguesa industrial de les quals quan les tires a la planxa s'arrufixen, es fan menudes, que pareixen soles de sabata. No, esta no. Esta és una hamburguesa de qualitat. Jo és que li pegaria mos ja la mateixa. Què vols que ho digui? Jo li pegaria mos. Intentem sempre en aquestes hamburgueses que es queden tendres, que no es queden dures. Ja hem vist les hamburgueses que estàs fent, estan una pinta molt bona, que després ho comprovarem. El meu company ho comprovarà, sobretot, que és l'expert en carn, carnívoro, que li dic jo. A part de que són hamburgueses i carn, com s'ha explicat ensenyar abans, m'han comentat que fas coques, fas pizzas, això és cert? M'han dit que les coques... Les coquetes de la calfó casera,
La massa la fem nosaltres, la pizza és totalment casera, la massa és pròpia nostra. Nosaltres te n'oferim un abanico de 7 bofets diferents recaptes. Les pizzas, un altre tant. També tens una àmplia carta de peixos, lenguados, merluza, emperador, sepia. La gent que ve així pot triar la varietat de sopar que vulgui. Té molt per triar. Perquè tu, bàsicament, tota la vida t'has dedicat a la restauració. Molts han criat en hostaleria. Perquè abans d'ací estaven en els puestos, veritat? Sí, hem estat treballant molts anys a la platja de Piles. Nosaltres hem sigut gerents del restaurant Cervell de la Coca, de la platja de Piles. Correcte. I ahir és d'on ve la recepta casera de la Coca de Daxa. I bé, tota la vida dedicada a l'hostaleria. Break up time, life, cannot go by the letter. Time. Com podeu veure, això és el cangur que estava comentant-nos Enrique. Avui anem a provar-lo. El meu càmera i jo. Segur que està boníssim. Ha fet una pinta tremenda. Però tinc mania que el nostre càmera li agradarà un poquet. Mira, vaig a deixar-te-ho a tu. O sigui que el provador se n'agarra fam, xiquets. Anem a veure qui està així. I sobretot, com he dit abans, que estan menjant. Que creu que està molt, molt bo. Bon dia, cavallers. Com estem? I què tal, Enrique? Com es posa, Enrique? Bé, servicial, simpàtic. No li dono guerra. Podeu veure gent molt simpàtica en el Marc Fase. Vaig a provar aquesta hamburguesa que m'ha fet aquí. Ara us diré aquesta hamburguesa que porta. Hamburguesa de ternera fresca, formatge de cabra, ceba i confitura de frambuesa. Ese gust potent del formatge, que on és claro, en la dolçor de la confitura i la ceba, n'hi ha que provar-lo. Ah, se'n recordeu de la carn de cangur? Així la teniu, mireu. Això és la carn de cangur, a la brasa. Anem a provar-la. Mireu. Mireu. Espectacular. I com no, la tinc que provar. És un sabor, no es pot comparar, no, hi ha que provar-la, perquè realment és increïble. Mireu això. Com ho puc veure, el meu company i jo ens heu agamat tot. Les hamburgueses boníssimes. La carn de cangur, l'aconsello que vingueu a provar-la. Una carn molt especial. No es pareix a ninguna carn que heu provat mai. Està molt bona. Moltes gràcies, Enrique. Ha estat tot molt bo. I us dic jo, que almenys el meu company i jo tornem. Moltes gràcies, Enrique. Hem menjat. Ens hem fet un bon cafenet i m'ho anem a casa. Recordeu, Bar, Facebook, Twitter, en YouTube. I, sobretot, recordeu, bar-restaurant, no ho fàcil, a part de molt bon menjar, a molt bon preu, té sorpreses, regals, que en pocs dies ho tindreu. Com us he dit abans, Bar.